En la temporada anterior... Sí, sí, però el que interessa és el clàssic. Ja només queden dos dies per viure un altre clàssic i veure com els de Guardiola esclafen definitivament aquests mamarratxos del Madrid. És que només de pensar-hi ja, ja se'm fa la boca aigua. És que, és que friso, em deleixo, em mastur... No ens represento. No ens representa! Com podem veure, la gent ja no pot entrat, a més i ha sortit al carrer per, al per demanar clàssics cià, ja. Clàssics, ja. Pró, Oi que sí, senyor? Però què dius? N'estem farts que tota cosa li diguin clàssics. No, no, no. Clàssics! És clar, perquè el Madrid ja no està a l'alçada la del Barça. Veritat? No, perquè aquí els únics clàssics som nosaltres! Clàssics! Oh! Sí, sí, però com gosen comparar-se al partit del segle? Ui, un respecte que està parlant en plató, el de la caverna. Uh! Oh! sabia! La caverna mediàtica, com sempre, contaminant tot. El. Que no! Que nosaltres som filòsofs de l'antiga Grècia, els autèntics clàssics, i no aquests partits de futbol que només serveixen per entretenir a les ments senzilles. Socrates, vols fer favor de defensar els nostres drets? Mm, jo que sé, jo només sé que no sé res. <laughs> filòsof, filòsof, diu! Aquí l'únic filòsof que hi ha és Pep Guardiola, que ha inventat la defensa de tres. Supereu això! Ui, sí! Doncs mira, jo vaig dir que la realitat està dividida en dos mons, el de les idees i el de les coses. Toma! Toma! ¿Qué? no, que només hi ha un món, i és el físic, que està en constant transformació. Mira que arribes a ser pragmàtic, eh? eh Xòcrates, eh. digue-li alguna cosa. Eh, jo què sé, jo només sé que no sé res. Oh, oh, sí. no? Però es pot saber de què esteu parlant? Avui el que interessa és el Barça-Madrid! Ai, oh, pobre fanàtic. La prova de que el futbol és l'opi del poble. Ui, mira, si està a punt de començar la batalla de les Termòpiles. Grecs contra Perses. Grecs! Grecs. Doncs Leonidas ho té molt molt, molt complicat. Només són 300. Sí, sí, però mi m'han dit que en xerxes està lesionat. Ui, no et referís. Segur que hi participa. Infiltrat i tot. Fem per la tele, oi? A les 21.50. Com? Oh. Oh. Bé, ho he vist al teletext. Sí, i ho fa un paper viu, no? Bé, doncs eh, fem un pot comú i ho anem a veure a casa d'en Sòcrates. No, que per veure només té cicuta. Doncs millor anem al bar. D'acord. Eh, espartans! Au! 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 I parlant de matats, estic content perquè avui els carallots del Cracòvia encara no m'han matat. Ja era hora. Ja. Ah! Ha sido involuntario.